Menys d'un mes després de l'aprovació del primer paquet de mesures excepcionals i urgents per fer front a la situació d'emergència sanitària causada per la Covid-19, ens tornem a reunir al Consell General per debatre i, espero sincerament, pel bé del país, aprovar aquest segon paquet de mesures econòmiques, laborals i socials que tenen com a objectiu no deixar ningú enrere en aquesta crisi. Aquest nou text és una llei valenta, ambiciosa i amb la voluntat, insisteixo, de no deixar ningú enrere. Per això, crea eines que fins ara no existien en l'àmbit laboral, com és l'opció de suspendre temporalment els contractes de treball, un mecanisme que amb l'aportació del govern i la col·laboració de les empreses ha de permetre mantenir els llocs de feina garantint gran part del sou dels treballadors. De fet, amb la voluntat de no deixar ningú a l'estacada, el projecte de llei que avui debatem contempla accions per assegurar la supervivència econòmica del país. Una supervivència i posterior recuperació que només aconseguirem evitant que les empreses del nostre país es vegin abocades al tancament, garantint, en la mesura del possible, el poder adquisitiu de la immensa majoria dels assalariats i ajudant els nostres autònoms, que són una peça clau de l'economia andorrana. Per aconseguir l'objectiu que la roda econòmica del país torni a girar, caldrà l'esforç de tots, començant pels que realment tenen més capacitat de poder fer front a una situació sobrevinguda com aquesta. Som conscients que aquest primer mes i mig, amb l'aprovació del primer paquet de mesures, gran part de l'esforç i el sacrifici ha recaigut en les empreses, obligades a satisfer els sous íntegres dels treballadors, i també en els assalariats, que han renunciat a vacances posteriors o se'ls ha descomptat hores extres acumulades. Fins i tot, en alguns casos, s'han computat durant aquests dies hores de treball que més endavant s'hauran de tornar a l'empresa. Aquestes primeres mesures per fer front a la crisi de la Covid-19 no tenen ja més recorregut. No podem continuar exigint al nostre teixit empresarial que pagui el salari íntegre dels treballadors sense tenir ingressos. Tampoc hi ha més marge de maniobra amb hores extres, vacances o dies a compte del treballador. Cal recordar també que en aquesta primera fase el govern ha avalat línies de crèdit fins a 130 milions d'euros, assumint el cost dels tipus d'interès i oferint-los a interès zero. Fa més d'un mes, concretament un mes i 4 dies, que es va decretar el tancament de totes les activitats no essencials al Principat d'Andorra. Des de llavors, una gran part dels negocis d'aquest país no han ingressat ni un sol euro, mentre que la resta, els que han pogut mantenir part de la seva activitat, han vist com es reduïa sensiblement la xifra de negoci. Crec que és evident que d'aquesta situació ningú en surt beneficiat. I és en aquest entorn d'extrema dificultat, sense precedents, amb una situació que cap de nosaltres hagués pogut mai imaginar, en la qual l'Estat respondrà sense deixar ningú enrere. Tenim un govern amb una xifra d'endeutament baix, per sota del 35% del producte interior brut, la qual cosa permetrà ara destinar els recursos necessaris per sufragar gran part dels sous dels nostres ciutadans i els ajuts escaients per mantenir viu el teixit empresarial del país. Perquè tots som conscients que si ara no féssim res, el desastre econòmic seria d'unes dimensions incalculables, amb centenars d'empreses i petits negocis abocats al tancament i els seus treballadors sense feina ni ingressos. Per això, l'administració pública, liderada pel govern d'Andorra, farà tot l'esforç necessari per contribuir a mantenir els llocs de treball i el teixit productiu del país. L'executiu destinarà, depenent de l'evolució de la crisi sanitària i la posterior recuperació de l'activitat econòmica, entre 90 i 120 milions d'euros per garantir que tots els assalariats perceben una part molt important del sou, especialment aquells que reben salaris més baixos. D'aquesta manera, aquells que cobrin el sou mínim seguiran cobrant exactament el mateix mentre no puguin tornar a la feina. A partir d'aquí, hi haurà reduccions salarials fins a arribar a aquells que perceben el sou mitjà, uns 2.200 euros, fent que en cas de suspensió total del contracte de treball, en el pitjor dels casos, tots aquests salaris perdran una part limitada del seu sou, establint-se aquest màxim en un 20% del salari pels que perceben aquest salari mig. Val la pena recordar que països del nostre entorn immediat, amb governs autoanomenats progressistes, fan que, d'entrada, sigui quin sigui el sou del treballador, calgui renunciar a un mínim del 30% del salari. L'esforç que faran les empreses serà substancial. El que farà el govern serà titànic. Tot plegat perquè els assalariats mantinguin els seus llocs de treball i el seu poder adquisitiu es vegi afectat el menys possible. Una prestació que, com contempla aquest projecte de llei, es pot allargar fins a finals d'aquest any i que ningú no pateixi.
Igual que s'ha fet des de l'inici d'aquesta crisi sobrevinguda, si la situació durant els propers mesos no es normalitza del tot, hi haurà noves mesures i totes elles, altre cop, amb un únic objectiu: no deixar ningú enrere. La figura de la suspensió temporal del contracte de treball no és una reducció salarial, això ha de quedar ben clar. Quan els treballadors recuperin el seu lloc de feina, el salari que percebran continuarà sent el mateix que tenien abans d'iniciar-se aquesta maleïda crisi. Tot l'esforç que fa el govern, el sector empresarial i els assalariats, en definitiva, tot l'esforç que farem i fem entre tots nosaltres, la societat andorrana, és per garantir que aquells treballadors afectats per la suspensió temporal del contracte de treball puguin seguir mantenint el seu poder adquisitiu i, d'aquesta manera, col·laborar a posar en marxa la roda econòmica un cop es comencin a aixecar restriccions. El text legal que avui se sotmet a votació va molt més enllà de les mesures previstes per garantir els salaris dels treballadors. També compta amb accions que permetran mantenir el seu poder adquisitiu, tot i la rebaixa salarial produïda per la suspensió temporal del contracte de treball. D'aquesta manera, la llei preveu una reducció del 20% del lloguer per a aquells assalariats que es trobin en aquesta situació. I aquí cal remarcar que la rebaixa del preu del lloguer serà superior en una gran majoria de casos, sobretot per a aquelles persones amb salaris per sota del salari mig, a la disminució salarial que hagin tingut. També s'ha de tenir en compte que aquesta mesura s'aplicarà de forma íntegra a la unitat familiar, encara que només sigui un component de la parella o d'una família monoparental el que vegi reduït el seu salari per la suspensió temporal de contractes o inclús per la reducció de la jornada. En la majoria de casos, creiem que la pèrdua de valor adquisitiu quedarà positivament compensada per la rebaixa del lloguer. Creiem que és una mesura adequada i proporcionada per mantenir el poder adquisitiu de les famílies sense perjudicar de forma acusada els propietaris dels immobles. La llei també recull la casuística d'aquelles persones que tenen préstecs hipotecaris i personals per pagar el vehicle propi. En aquest cas, es podran acollir a la carència de la totalitat de les quotes dels préstecs, sempre i quan, amb la reducció salarial, aquests suposin més d'un 30% dels ingressos nets familiars, incloent-hi els subministraments bàsics de la llar. Aquesta mesura també s'aplicarà a totes aquelles persones que hagin estat acomiadades com a conseqüència de l'emergència sanitària provocada per la Covid-19 i els treballadors per compte propi que realitzin una activitat suspesa pel govern o que s'hagin quedat en règim de guàrdia o de permanència. Per permetre que la roda econòmica es torni a posar en marxa, també hem d'ajudar el nostre teixit productiu i comercial. Per aquest motiu, també s'inclouen mesures per a les empreses i persones que treballen per compte propi. Per exemple, la llei contempla que no hagin de pagar el lloguer dels locals comercials aquells negocis tancats per decret i que només abonen un 20% de l'import a aquells que s'han pogut mantenir oberts. Un cop s'acabi la suspensió obligatòria de l'activitat per part del govern, els arrendataris no tornaran a pagar l'import total del lloguer fins passats 4 mesos. També es tenen en compte altres despeses a les quals han de fer front les empreses i que assumirà el govern, com és el cas de la part empresarial de la cotització de la CAS, de les persones assalariades que hagin deixat de treballar temporalment. En el cas dels autònoms, també podran deixar de pagar temporalment les cotitzacions a la CAS si han hagut de suspendre la seva activitat. A més, també tindran una prestació equivalent al sou mínim interprofessional mentre no puguin treballar. Aquesta, senyores i senyors, consellers generals, és una llei valenta, ambiciosa i, com he repetit en diverses ocasions, està pensada per no deixar ningú enrere. Contempla accions i mesures per garantir el sou dels assalariats, prestacions als treballadors per compte propi i ajuts als empresaris per mantenir els seus negocis. Alhora, també és una llei que reclama esforços i cessions a una gran part de la societat, en especial als propietaris d'immobles, tant de pisos com de locals comercials, que en els pròxims mesos veuran reduïdes les seves rendes. La llei també obliga els bancs a aplicar carències en els préstecs i hipoteques per evitar perjudicar a les famílies que es puguin veure afectades per aquesta situació. I, sobretot, posa al capdavant d'aquesta crisi el govern, que haurà de fer l'esforç financer i econòmic més important de la seva història amb unes mesures que en el seu global superen els 400 milions d'euros, incloent-hi els avals bancaris, i que farà que aquest exercici, el dèficit pressupostari, s'enfili fins als 180 milions d'euros. Tot aquest esforç immens, colossal i sense precedents que contempla aquest nou paquet de mesures no ha estat suficient per un dels grups d'aquesta cambra, el Partit Socialdemòcrata, que ha optat per no acceptar cap de les transaccions que se'ls hi plantejaven. Pensem
que aquesta formació opta per oblidar-se del país i dels seus conciutadans, per pensar només en el seu propi interès, obstaculitzant les negociacions en comissió d'aquesta llei i desestimant fins a 25 transaccions que s'havien proposat a les esmenes. Transaccions, tot sigui dit, que haguessin contribuït a millorar encara més un text que dona una resposta àmplia, valenta, ambiciosa i decidida a la situació causada per la Covid-19. Un projecte de llei que, com he desgranat, conté moltíssimes mesures, tant econòmiques, financeres com socials, i que té un únic objectiu: no deixar a ningú enrere. Per tot l'exposat, el grup parlamentari liberal donarà suport a aquest projecte de llei. Poc més a afegir sobre el contingut de la llei. Jo penso que, ho he dit abans, aquest matí, de fet portem gairebé 10 hores en aquesta sala, que el que avui esperava la ciutadania de tots nosaltres és solucions. Solucions que, com bé ha indicat el cap de govern, no poden satisfer plenament a ningú, però poden satisfer plenament a tothom. Aquesta ha estat la intenció i l'actitud amb la qual totes i cadascuna de les persones d'aquesta cambra hauríem hagut de treballar, o hem treballat, deixem-li dir. El senyor López feia la seva interpretació de la realitat. És ben possible, la realitat és polifacètica i hi ha una míriada d'interpretacions. La seva és la quina ha exposat, però penso que majoritàriament tots els altres consellers generals han vist que la seva percepció de la realitat és diferent a la seva. Respecto plenament el que vostè ha dit, però deixi'm dir-li que no ho comparteixo. Jo penso que s'han fet esforços ingents al llarg dels darrers dies, de totes bandes, per incloure totes les perspectives, entenent que la ciutadania en aquests moments el que ens reclamava a tots plegats era un exercici responsable de les nostres responsabilitats i avui arribar a aquesta cambra i aportar solucions davant d'aquesta crisi econòmica gravíssima que el nostre país té i tindrà d'ara en endavant. Penso que s'ha pogut veure l'exercici d'aquest matí i gran part de la tarda en què vostès han preferit, en lloc de venir a parlar directament d'aquestes solucions, entretenir a tots els conciutadans amb les discussions de les reserves d'esmena, que vostès ja sabien que poc recorregut tenien perquè no havíem aconseguit, òbviament, arribar a cap mena de consens a dintre de la comissió. Jo penso que és legítim, igual que ho és el gerrymandering, que fan els parlamentaris nord-americans, però que té uns resultats dubtosos, deixem-li dir d'aquesta manera. Però bé, és un exercici ben legítim i penso que ningú ha tingut cap mena de problema a portar a terme la discussió d'avui i penso que també ha servit per fil per randa, que deixar clar davant de tots els conciutadans quina és aquesta confrontació d'idees no necessària, indispensable. Confrontació d'idees indispensable, que vostè reclama, però que penso que la reclamem tots i cadascun dels consellers generals d'aquesta sala, perquè tots som coneixedors i som ben conscients que justament amb la confrontació dialèctica el que es fa és enriquir el debat. I si som capaços tots de cedir part, escolti bé, cedir part dels nostres postulats, podem arribar a textos enriquits. Malauradament, ho hem fet constar, ho hem repetit diverses vegades, 27 transaccions, 25 no han estat ni escoltades. 25 transaccions, com explicava abans a la ciutadania, són apropaments entre grups polítics per trobar punts mitjos. I vostès insistien, o era la seva reserva d'esmena, o era la seva esmena, o no n'hi havia cap altra possible. Per tant, des de tota la humilitat, deixi'm-li dir que qüestiono aquesta voluntat que vostè està testimoniant aquí de voler arribar a consensos quan ha tingut 25 oportunitats i totes i cadascuna d'elles han estat rebutjades. Per al·lusions, i potser vostè no em feia al·lusió pas a mi, però sí que ho ha fet aquest matí la senyora Salazar. Penso, i com tothom, jo també m'equivoco, però que les formes en què jo m'adreço a tots i cadascun dels ministres, cap de govern i consellers generals d'aquesta sala són del tot respectuoses. Jo he fet al·lusions a una esmena de la qual estàvem parlant amb la senyora Salazar, on ella havia inclòs, equivocadament, un percentatge de cotització del 55% que no existeix. Hagués pogut dir que l'esmena no estava mal feta o que no era gens reeixida. I li dic que era un nyap i un bunyol. I llavors, no sé si vostè també feia referència que això era, vostè que diu que no s'han de fer judicis de valor, ha dit que això era un to despectiu,
Nyap i bunyol, el convido a vostè i a la senyora Salazar a agafar el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, buscar la seva definició, nyap, cosa no gens reeixida, mal feta. Bunyol, sinònim, nyap. La qual cosa me'n guardaré prou de tractar amb ningú amb un to despectiu, perquè tots i cadascun dels consellers generals i de les persones en aquesta sala em mereixen un gran respecte. Si aquesta ha estat la percepció de la senyora Salazar o la seva, vagi per endavant que li demano disculpes, però mai, en cap moment, aquesta ha estat la intenció. També penso que si tots haguéssim esmerçat més ganes i més ímpetu en el treball en comissió, i també de reconèixer que ha estat un treball en comissió difícil, perquè, òbviament, fer-ho amb mitjans telemàtics, penso que és una evidència, no facilita el debat lògic de les idees d'una manera dinàmica i disciplinada. Per tant, entenc aquesta dificultat. Però si tots haguéssim esmerçat més energies i més ganes en aquesta confrontació d'idees, i potser en lloc de dedicar-nos a invertir les nostres energies en pamflets propagandístics o en rodes de premsa partidistes, doncs potser també hi haguéssim guanyat tots plegats. Li ho dic sincerament i li ho dic sense cap mena d'acritud. Però temps per a fer això sí que n'han tingut. I és més, la senyora Salazar ho ha reconegut aquest matí, que ells volien explicar i permetre a la seva ciutadania quin era el seu model de país i quina era la seva proposta política i quina era la seva línia política i que tenim el nostre model. Estic fent cites textuals de frases d'aquest matí. I discrepo una altra vegada. Avui dubto molt que cap ciutadà del nostre país vulgui sentir cap de les nostres idees polítiques. Volen solucions. Volen solucions. I unes solucions al màxim consensuades possibles. I per tant, li dic que aquest exercici d'aquest matí penso que ha estat ben poc fructífer, vist que aquesta llei s'aprovarà amb una ampla majoria i sense cap vot en contra. Per tant, em sorprèn i jo li he de dir que penso que ha estat una inversió d'energies potser poc intel·ligent. Insistir també en aquesta idea, el senyor Naldi fa un moment en feia referència, vostès volen desplegar aquest mantra de tenir la paternitat de la protecció dels més desafavorits. Jo penso que aquesta llei, fruit del treball entre tots els grups parlamentaris, demostra que qui més s'està intentant protegir és els més desafavorits. I ho fa de manera clara i contundent. De fet, també li he dit abans, en alguns dels percentatges en bases de cotització més inferiors, les nostres propostes milloraven les seves propostes. Però és més, també contextualitzem on som i mirem què passa al nostre entorn. I també ho he dit abans, governs del nostre entorn, autoanomenats progressistes, amb molta capacitat econòmica, queden ben lluny de les propostes d'ajuda que nosaltres oferim als nostres conciutadans. Per tant, hem d'estar tots contents i orgullosos de viure i estar aquí al nostre país, perquè podrem ajudar nosaltres molt més als nostres conciutadans que no pas governs de països del nostre entorn envers els seus nacionals. Ja per acabar, em vull quedar, i li ho dic sincerament, senyor López, però també ho dic a tots i cadascun dels consellers generals d'aquesta cambra. Avui aprovarem una llei, però tenim molta feina per endavant. Molta feina per la qual farà falta consens. Tindrim reptes ingents com mai aquest país havia tingut mai abans. Avui tenim tot un seguit de mesures que no seran suficients per sortir d'aquesta greu crisi econòmica. En parlava el senyor Pintat i ho mencionava també el senyor cap de govern. Hem de fer un rellançament econòmic. Per tant, hem de comptar amb els esforços i la participació de tots i cadascun de nosaltres perquè aquest rellançament econòmic doni les garanties necessàries perquè aquest país, com sempre ha fet, se'n surti endavant. Només vull, per acabar, recordar el sentit del nostre escut. Virtus Unita Fortior. Gràcies, senyora síndica.